Vale, doncs per mi, en primer lloc, ha estat un mes supergratificant perquè ha suposat recuperar el contacte amb les joves després de mesos de confinament i de teletreball i també el fet de tornar a fer pedagogia com amb les temàtiques que treballem, que és una tasca per mi superimportant, supernecessària i que per mi li dona sentit a la feina que fem, no? També per això ha estat un mes molt complicat perquè els protocols han fet que es perdi una mica la màgia de les activitats, no? També m'he donat compte com de la fragilitat de la situació actual, no? Perquè els GIPs hem tingut algun susto amb el coronavirus i també ara que estan començant a tancar els equipaments i tot plegat, doncs això, és gestionar una mica la frustració d'anul·lar, aplaçar, reconvertir activitats, no? I per mi m'ha servit com per reafirmar el valor afegit de les activitats presencials per davant de les virtuals, que per res són el mateix i que espero que no substitueixin en un futur, no?